Mostrem un mocador de gro. Aquesta és una peça molt utilitzada localment, ja que formava part del vestit més identificatiu de la dona alcoblana, el vestit de xurra. Encara que en origen aquest mocador era de forma quadrada, la peça va sofrir una transformació. Es va tallar en triangles simètricament en dues meitats amb la finalitat de fer una repartició de l'herència més equitativa. Això es feia habitualment en les peces valuoses, com podien ser les joies, o peces d'indumentària confeccionades en materials nobles. Així tenim mig mocador de la segona meitat del segle XIX. Es pot distingir clarament el tall de les tisores. Era habitual que aquestes peces es reforçaren amb altres teixits més forts pel revers, que a més li donaven més caiguda.